anècdotes, hi ha moltíssimes. Jo recordo de quan aquesta primera època que anàvem amb alguns companys d'oncologia mèdica a, a les nits a fer pues, això, no? Posar malalts dintre les històries, endreçar-los i tal, perquè l'endemà tocava visita i tocava passe, no? Amb el doctor Baselga, per exemple. No? Llavors, això marcava un criteri un extra, però que després tenia una repercussió de dir, bueno, les coses s'han de fer així, no? I després, pues, bueno, tot el viatge de les diferents èpoques que han hagut de les màquines de radioteràpia, la interacció amb la gent, quan et marca molt també els malalts pediàtrics, de l'oncologia pediàtrica, i després els petits èxits que tens a nivell individual amb els pacients. Això marca moltíssim.